El cor del Conservatori de Vilaseca i el de l'Escola de Música de Cambrils, acompanyats per la mezzosoprano Sílvia Gil i el pianista Andrés Moyà, van omplir de música i veu l'Auditori de l'Hospitalet de l'Infant dissabte 6 de maig a la tarda. El resultat, una combinació de 80 veus mixtes de fons que van donar força a la veu i al piano per tal d'interpretar un concert molt variat amb àries d'òpera, habaneres i bandes sonores de pel·lícules. Es tractava d'una nova proposta de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.